El fons. El fons és una acció ofensiva consistent a amenaçar l'adversari amb el braç armat estirat. Des de la posició de guàrdia, desplaçar la cama més avançada amb un impuls cap endavant, amb el taló arran de terra fins a recolzar-lo, finalitzant aquesta cama en posició d'angle recte i la darrera totalment estirada i el peu del darrere totalment pla a terra. El fons es descomposa en 3 temps. Primer temps, estirem el braç armat i aixequem la punta del peu avançat. Segon temps, donem un pas endavant amb el taló arran de terra i estenem la cama avançada alhora que impulsem amb la cama al darrere. Tercer temps, caiem amb el taló de la cama avançada, descrivint un angle recte i estirem totalment la cama al darrere amb el peu pla a terra. El braç no armat s'ha projectat cap al darrere amb un moviment impulsor i equilibrador.